senyals horàries que indiquen que són les 2 de la vesprada d'este dimecres 16 de març. Esta vesprada també ja n'hi ha molts esdeveniments fallers, com per exemple l'entrega de premis a les falles infantils que han rebut el premi, el galardó, el guardó en este exercici faller. Estos són els membres de Pirotècnia, Turís, i este és l'ambient que reina en la plaça Ajuntament de València moments abans de que la Mascletà es dispare. Cada dia els pirotècnics se van lluint més, cada dia és més complicat quedar millor que el dia d'abans. És a dir, que rivalitzen els pirotècnics en fer-ho cada volta millor. Ahí tenem ja l'ordre oportuna per a que comence la Mascletà. És Cristina, la fallera major infantil. A veure... Senyor pirotècnic, pot començar la Mascletà. Cristina Sánchez, fallera major infantil, dona l'ordre. El tercer tro d'avís es dispararà i a continuació comença la Mascletà que dispara i que prepara la pirotècnia Turís, de Turís, per supost.
Punt i final. Punt i final a la Mascletà d'avui. Disparada per la Pirotècnia Turís. Ahí tenim els membres de la Pirotècnia Turís que acaben de disparar esta magnífica Mascletà així en la plaça d'Ajuntament de València en este dimecres 16 de març. Ovacions fortes del públic, una primera Mascletà en la que hem vist una primera part de la Mascletà en la que hem vist les novetats més interessants que s'inventen el mateix pirotècnic, i una segona, i jo la comentava al principi, que ha sigut la clàssica, típica Mascletà de sempre, de cada any, no? De les mascletades que sempre estem acostumats a viure. Una mascletà que va de menys a més, poquet a poquet, una mascletà que ha anat molt bé i creixent, que sol dir, amb un terratrèmol terrestre múltiple i amb un terratrèmol també aèreo en el que ha hagut de tot. De tot he tingut de tot. Sorpresa també de Trent a la fi i el gran terratrèmol, gran volcanada que ha rubricat l'actuació i la disparada de la Mascletà d'avui així a l'Ajuntament de València. Pirotècnia Turís, que rep els aplaudiments del públic, que veuen vostès com s'acosta a la tanca de la zona central de la plaça i que en un instant estarà també a dalt de l'Ajuntament per a rebre les salutacions d'autoritats i fallers majors de València. Com és habitual, si tenim ara mateix allà les repeticions del moment més important de la Mascletà, són molt interessants, que ha sigut el terratrèmol terrestre. Després veurem altres imatges en repetició i es convoquem ja per a demà. Demà serà el dia 17, el dia en què s'haurà els premis de la sessió especial de totes les categories, de les falles grans, avui hem conegut de les falles infantils. Així que Déu repartisca sort a tots. Demà tornem des de l'Ajuntament de València. Pirotècnia Ricardo Cavaller de Godella s'encarregarà demà. Avui assegura Pirotècnia Turís. Gràcies per l'atenció, com sempre. Endavant, notícies nou. Fins demà, bon dia.